Estem ja al Museu de les Terres de l'Ebre, aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio. Visita Pere Luque. Què tal, Pere? Bon dia. Bon dia. Activitat que ahir es va presentar, aquesta relació entre la natura i els museus. Què ens pots contar d'aquesta notícia que avui donàvem a l'informatiu? Pues és una acció conjunta entre el Parc Natural del Delta de l'Ebre i el Museu de les Terres de l'Ebre, amb l'ajut dels departaments corresponents d'acció climàtica i de cultura, i que neix a partir de les col·laboracions que estableixen els parcs i els museus i en concret el Parc Natural del Delta de l'Ebre i el Museu de les Terres de l'Ebre, i és una campanya de promoció, una acció turística, pel qual se vol fomentar que els visitants del parc, que en són molts, visiten i facin, gaudeixin del patrimoni als equipaments patrimonials que tenim al Delta, que són bastants. Bastants, repartits per la comarca del Montsià i el Baix Ebre, i que es podran visitar en aquesta iniciativa, que a més té alguns que altres, diguem-hi, si no premis, regals o incentius, no?, per la gent que ho visita. Sí, són, com dius tu, per exemple, per comentar algun, la Torre de l'Ermita a l'Aldea, el museu mateix, la Casa de Fusta, el Mont Natura, el Centre d'Inspiració de l'Arròs, que està a Camarles, l'Ecomuseu del Parc Natural, el Centre d'Inspiració Turística Ebre Terra, a Deltebre, el Molí de Rafelet, el Museu de la Mar de l'Ebre, el Centre d'Impressió de les Barraques a Sant Jaume. I llavors el que es tracta, s'ha fet un passaport, s'han editat més de 15.000 fulletons amb aquest passaport, la gent quan va a visitar els marquem un segell i des del primer moment tenen descomptes amb el 50% de descompte a tots els equipaments, de la resta d'equipaments que poden visitar, el 10% al Mont Natura i el 25% al Molí de Rafelet, tenen descompte per les pròximes visites que facin i damunt quan completen tot el passaport, que són set visites, poden entrar en un sorteig de coses, de premis, que són, per exemple, visites portes endins al Museu de les Terres de l'Ebre o a equipaments del Centre de Recuperació de la Fauna Salvatge del Canal Vell del Parc Natural, és a dir, t'ensenyin per dins, i després també se fa un sorteig per a dues places per a participar en el sanejament de flamencs. Molt bé, fantàstic. Doncs ja ho saben, aquesta és la iniciativa de posar en combinació aquests centres d'interpretació, el museu i la natura, que sempre forma part d'aquest conjunt. Una iniciativa que es va presentar ahir, que a partir d'avui ja la gent que visita els equipaments ja podran tindre. Ja tindrà el segell. Sí, sí. Alguna cosa més que destacar? Bueno, en el museu sí, tenim bastantes coses, ara ho comentem, i demà ja veurem... La pròxima setmana ho expliquem un minutet, però no mos deixem de comentar, sempre, que el divendres inaugurem l'exposició 10 anys de Castells a l'Ebre, que està marcada dins el 10è aniversari de la colla castellera Xicuros Xicoles del Delta. Sí, això, tenim una exposició al vestíbul del museu, una exposició que serà gratuïta, una exposició fotogràfica molt interessant, i que comentem, vull dir, a les 7 de la tarda aquest divendres al Museu de les Terres de l'Ebre està l'inauguració, tothom convidat, tothom que vulgui o quiera del món dels castells ja saben que té una cita obligada, i també comentar que demà dijous a les 7 de la tarda tenim la primera conferència de bibliografies ampostines, Joana Serret Fabra, dedicació i entrega als llibres, escriptors i lectors, que presenta Maite Subirats. Què hem de dir de Joana? Tothom la coneix. Sí. Pues, demà a les 7 de la tarda la primera conferència. La primera biografia ampostina amb en Joana Serret a càrrec de Maite Subirats al Museu de les Terres de l'Ebre. Aquesta exposició dels castells, d'abans de castells, d'aquesta colla inclusiva que són Xicuelos i Xicueles del Delta, i a més aquesta iniciativa del museu. Pere, moltíssimes gràcies. La setmana que ve, més. A reveure-siau.